Ja fa temps que l'alumnat i el professorat de secundària hem detectat que els patis no sempre són un espai adequat per tothom. Buscant una miqueta aquesta inclusivitat, que no només es trobessin amb pistes d'asfalt on només tingués cabuda l'esport, fa temps que estem intentant redissenyar els patis perquè donin espai per altres necessitats que també tenen els adolescents, com és poder-se seure a xerrar una estoneta tranquil·lament, també alguns que volen jugar a futbol, i intentar que els patis siguin una miqueta més verds, una miqueta més ecològics. I de totes aquestes necessitats ha nascut aquest projecte de transformació de patis, que anirem fent mica en mica, i que de moment ja ha començat aquest any donant optativitat perquè cadascú pugui escollir el lloc on se senti més còmode per dedicar l'estona d'esbarjo.